L'alcalde de Manlleu, Àlex Garrido, presenta la seva dimissió per la difusió d'un vídeo on apareix begut. El festival Una Tona de Màgia se celebra amb mesos de retard, però amb bona rebuda per part del públic. El grup empresarial usonenc Bon Preu diversifica el seu negoci i entra al mercat de l'electricitat. Tres representants del Girbau Vic Tennis Taula guanyen l'or a l'Open Internacional de la capital d'Osona. Àlex Garrido ha dimitit del seu càrrec com a alcalde de Manlleu després de la filtració d'unes imatges enregistrades durant el període de vacances d'estiu on se'l veia sota els efectes de l'alcohol en una terrassa d'un local d'oci de la costa catalana. Garrido no va tardar en presentar la seva dimissió amb un comunicat adreçat a la ciutadania de Manlleu on expressava que ho fa per responsabilitat i responent a la creença que els representants públics han de ser exemplars, fins i tot en moments i espais que s'emmarquen a la vida privada. Jo me'n vaig en una situació de pandèmia, cert, però una situació que m'havia portat a treballar dies i més dies i caps de setmana d'ençà del mes de març, sense cap dia de festa. I bé, arriba un juliol que a Manlleu, sortosament, no teníem absolutament cap cas, una pandèmia molt controlada, i decideixo anar a passar un cap de setmana a la platja, fer allò que més m'agrada, que és jugar a bàsquet, en una pista de Palamós. Jugo a bàsquet 3 hores a ple sol, no menjo, vaig a un bar que hi havia uns coneguts de Manlleu, i la reacció, i vaig estar molt poca estona, la reacció va ser fulminant, que fins i tot jo no em creia el que m'havia passat perquè cap de poca estona ja em trobava bé. Quan veig les imatges em dol, primer que s'hagi gravat, i dos, no m'hi reconec, no és l'Àlex que jo conec. L'alcalde de Manlleu, fins que es faci el traspàs, també expressava que aquesta dimissió no ha de servir a cap força política ni a cap persona ni col·lectiu del poble per treure'n rèdits personals ni electorals, i que deixa el consistori en bones mans. També va voler treure pit de la tasca de govern que ha portat fins ara. Al final, jo he governat amb tota l'honestat possible, amb tota l'humilitat possible. He estat un alcalde proper, un alcalde que s'ha preocupat constantment pels problemes de la ciutadania, trepitjant carrer. Sí que és cert que dius, ostres, la maldat en la política, aquesta política que a mi em sembla absurda i que no hauria d'existir, acaba vencent a la passió, perquè a mi em mou només això, la passió per la meva ciutat, la passió pels meus ciutadans i per Manlleu. Estic convençut que hi ha una clara intencionalitat política d'enderrocar-me a mi personalment i a mi políticament, de que la manera que tenen alguns de combatre aquesta bona tasca de govern i aquesta bona tasca de gestió contra la pandèmia sigui d'una manera tan perversa i tan maliciosa. Àlex Garrido formarà part de l'estrena del programa Objectiu Osona amb Òscar García, que parlarà sobre la situació dels pisos de Can García i on Àlex Garrido va fer una de les últimes intervencions com a alcalde de Manlleu. L'Objectiu Osona s'estrena avui, després de l'informatiu. Rotund d'assistència superant la situació de pandèmia de la Covid-19. D'aquesta manera resumeixen l'organització del festival la celebració de la 5a edició d'Una Tona de Màgia, ajornat al mes de maig. Grans il·lusions, màgia més subtil, clowns i diverses arts van omplir els carrers del poble de Tona durant 4 dies, des de dijous i fins diumenge, en un ambient de total seguretat, mascaretes, gel hidroalcohòlic i distància. Tres premisses que no van impedir gaudir de la màgia i l'humor que artistes de tot el món van portar als diversos escenaris de Tona. S'han pres totes les mesures pertinents obligatòries, mascareta, líquid de mans, distàncies de seguretat, a més d'altres que hem anat trobant a altres festivals. Hem fet un protocol molt gran, tant pels artistes com pels voluntaris, com per la gent, els espais. La cultura és segura, que la cultura s'ha de seguir fent i que no s'ha de tenir por de venir a veure cultura, perquè aquí, veient cultura, en el moment que estàs veient cultura, no et pots contaminar. I els propis artistes ja ho estem interioritzant, estem fins i tot portant-ho a terme per fer gags, per fer humor i per fer que de tota aquesta pandèmia ens en riguem una mica, que jo crec que també ho necessitem. No? Es fan les coses bé, de seguretat, es pot fer tot. No?
Dijous al vespre, Jordi Pota, director artístic del festival, va ser l'encarregat de donar el tret de sortida amb un espectacle homenatge a totes les persones que han participat al festival en les edicions passades. Un espectacle on, entre emocions, es va fer valer el tema d'enguany, la història deixa empremta. I a poc a poc? Amb la inauguració es va donar pas a tot un ventall d'artistes i disciplines, com l'espectacle de fakirisme del Fakir Testa o les bombolles de sabó de Pep Bou durant la gala internacional. El mag Maximiliano Stia va ser el mestre de cerimònies de la gala, que va anar presentant els mags i magues a base d'humor i trucs senzills. Soy un profesional, tranquilos. El primer en actuar va ser Charlie Mag i els seus coloms que apareixien del no-res. Sebastián de Tis va portar un espectacle ple d'humor protagonitzat per la seva estimada Alison, que desapareixia davant de la mirada expectant del públic. Un número molt diferent va ser el del reconegut Pep Bou, que va fer de les seves amb bombolles de sabó. Seguidament, una maga, la xinesa Huang Zheng, que amb uns mocadors i una escala al mig de l'escenari va domar l'aire i va fer seu al públic. Raoul Black va ser l'encarregat de posar punt i final a una gala plena d'humor, màgia i somriures. La cirereta del festival la va posar el mag Lari amb la seva fórmula Lari en una gala unipersonal que va penjar el cartell d'entrades exaurides el dia abans. Avui, com que vam venir a l'altra vegada, doncs oferim números diferents. El que passa és que la fórmula és la fórmula mag Lari, no? Alternar números musicals amb participatius amb totes les mesures, evidentment, i amb molt sentit de l'humor, màgia i fer riure. A mi aquesta combinació és la que més m'agrada. El mag Lari va presentar un número que alternava els monòlegs amb els trucs de màgia. Entre grans il·lusions i jocs de mans, van anar passant per l'escenari algunes persones del públic respectant sempre totes les mesures de seguretat. És tan còmode això, t'ho juro, eh? Jo faig riure, jo faig broma de tot, i que ens haguem de posar gel abans i després és tan ridícul que crec que és molt graciós. Jo crec que trobaran la vacuna i després trobaria a faltar totes les bromes que feia en època de Covid. Ha sigut, doncs, un festival que, malgrat les mascaretes i les olors de gel hidroalcohòlic, s'ha pogut palpar en l'ambient les ganes de gaudir de la cultura i l'agraïment de la gent per haver pogut assistir al festival. Moltes gràcies, Tona, moltes felicitats i us desitjo moltes, moltes tones de màgia més. El grup empresarial osonenc Bon Preu ha fet un nou moviment per ampliar els seus límits de negoci i generar així un creixement més ampli i alhora més estable. Bon Preu ha fet una aposta ferma per l'energia i entrarà al mercat de l'electricitat oferint una proposta 100% verda. Bon Preu, doncs, tindrà a partir d'ara la marca Bon Preu Esclat Energia, que vol fer arribar energia neta a llars i empreses. Bon Preu Energia comercialitzarà energia verda, 100% verda, i de fet tota l'empresa ja estem virant cap a aquest sentit, perquè creiem que és important i que és una responsabilitat de tots envers la nostra comunitat de fer aquesta transformació. El grup Bon Preu, però, no produirà la seva pròpia energia, sinó que distribuirà l'electricitat generada per empreses que garanteixin una producció ecològica i que estigui certificada des del seu origen. Es tractarà d'energia eòlica, solar o hidràulica i, de moment, Bon Preu es centrarà en el mercat català. Això vol dir
que nosaltres no la produïm i no tenim cap central elèctrica de producció d'energia. Nosaltres som del món del comerç i, per tant, el que fem és comerciar. Portem electricitat que ja està produïda a les llars o empreses, que també podem fer, del client, això, amb un producte de qualitat, amb una bona relació amb el client, transparent, de confiança i a un preu competitiu. Per ser competitiu, el grup Bonpreu té clar que haurà d'ajustar els preus i des de la direcció comercial de l'empresa asseguren que oferiran un dels preus més barats del mercat. És una situació una mica similar al que va passar amb, les benzineres Esclat Oil fa 25 anys, per exemple. Hi havia unes grans empreses, molt grosses, molt llunyanes, amb unes dinàmiques molt opaques i molt concentrades en elles mateixes. I nosaltres creiem que hi ha forat i es pot fer com ja vam fer, d'entrar en una companyia més petita, més transparent, més àgil, que democratitzi una mica tot aquest sector i que posi el client i les seves necessitats al centre. El grup Bonpreu ja genera electricitat d'autoconsum en alguns dels seus centres comercials més grans. El 35è Open Internacional de Vic ha estat un èxit, no només per la capacitat organitzativa que ha demostrat el Girbau Vic Tennis Taula durant tot el cap de setmana, sinó també pels resultats que han obtingut els seus jugadors. Donades les circumstàncies que hi han hagut aquest any, la veritat és que estem contents de com ha acabat finalment aquest Open Internacional, sobretot molt contents no només pels resultats esportius, sinó també pel comportament dels participants, entrenadors acompanyants que en tot moment han respectat doncs, els protocols de prevenció per a aquest gran problema que tenim de la pandèmia. L'acció va començar divendres amb jugadors de fins a 14 categories, des de benjamins fins a absoluts, amb la representació biguetana avançant fases sense aturador. Tres de les finals van tenir representació biguetana i totes elles van caure del cantó local. Una de les promeses del Girbau Vic Tenis Taula, Irina Jimeno, es va imposar en categoria a la B-A i Àlex Moreno va aconseguir-ho en categoria infantil A. Et fa valorar més el treball que fas diàriament i amb ganes de més. Començant de menys a més i molt content d'haver pogut guanyar a gent que no he guanyat mai i de fer-ho així de bé. Tenim ganes d'aprendre molt. És un Open que hi ha molt nivell i estic molt contenta de fer el que he fet. He guanyat a nenes que ja les havia guanyat perquè he jugat molt bé i molt contenta. Al migdia van arribar les finals absolutes masculina i femenina que es van disputar també simultàniament. Les dues van resultar històriques per resultats que no s'havien donat mai en les 35 edicions d'aquest torneig. En categoria masculina, un jove Fèlix Lebrun, representant del Montpellier Tennis Table, es va emportar el títol sent el primer menor d'edat que ho aconsegueix. Pel que fa a la categoria femenina, el títol va recaure sobre la número 1 del País de Gales, Charlotte Carey, jugadora del Girbau Vic Tennis Taula, que es va imposar a la també número 1 de Suïssa, Rachel Moret. Un fet també històric perquè és la primera vegada que una jugadora del Girbau Vic Tennis Taula s'emporta l'or en aquesta competició. I'm really happy also to win against the Swiss girl in the final. I'm very happy the last time I lost against her, so I'm happy to do it here in Vic. I didn't play matches in 8 months, so it was very difficult at the start, but it started to get better towards the end. But this year, hopefully, we can win the title in the Spanish League and reach the quarterfinals or further in Champions League would be good. Des del Girbau Vic Tennis Taula tenen l'esperança de poder tornar a fer l'Open Internacional amb normalitat l'any vinent. Salut a tots, visca el Tennis Taula!